Una miqueta abans li he explicat al Quimet, a veure, la idea que l'altre dia quan parlàvem dèiem, ostres, sobretot tu em comentaves, és que s'escriu molta cosa, però tenim una persona que ens estimem nosaltres molt, que ha sigut una part important de la nostra vida, que intentes buscar alguna cosa i no hi ha res a cap lloc, quan ha sigut una persona clau per les nostres vides, però per la vida de molta altra gent. Sí. I en aquest cas, la teva persona. I era una cosa que valoràvem, que tenien l'obligació a poder tindre almenys un registre perquè creiem que les coses tenen que fer en vida. Un registre d'una persona que ha sigut una part important de la història d'aquesta ciutat, sobretot amb els anys més fotuts acabava la dictadura entre els anys 60 i els anys 80, i amb una implicació a la ciutat molt forta. I no ha sigut ni reconeguda ni vista per molta gent, però tots sabíem que estaves allà i tots sabíem que d'una manera o una altra eres un exemple. En moltes coses, tant personals com a nivell polític, com a nivell que eres una persona que sempre estaves disposada a obrir la porta. I a partir d'aquí ens agradaria, primer una miqueta que ens diguessis nom, cognom, on vas néixer, l'any que vas néixer i la teva situació familiar en aquells moments. Sí. Doncs, bueno, jo vinc al carrer Rival, sí. Doncs vaig néixer al carrer Casp, cantonada Girona, em sembla que era. En aquell moment que vaig néixer encara estàvem al Girona, però després ja, el temps jo recordo, de 4 anys, ja estàvem al carrer Casp. El pare tenia un colmado que de fet encara no era d'ell, o sigui, el seu pare li va adelantar uns diners per poder llogar aquell local, que era un colmado de queviures. I, bueno, a veure com d'allò. I... Tranquil, Bueno, doncs això, aquest era el... De fet, encara quan es va acabar la guerra, encara no era d'ell, havia d'anar pagant encara, perquè quan es va acabar la guerra vam quedar sense res, ni colmado, ni pis, ni res, la mare va quedar. Bueno, el pare, aleshores expliquem una mica, aleshores el meu pare era fill de la seva mare, que era gallega, i va morir quan ell va néixer. O sigui, no va conèixer la seva mare. Tenia una madrastra i representa que la seva relació amb la seva família era bastant negra. I estava més bé amb la seva nòvia, diguem-ne, la seva dona, a la família de la seva dona, que no pas a la seva pròpia. Això és un fet perquè és interessant. Bueno, aleshores el pare el van cridar durant, la guerra, el pare... Estava amb la família de la dona que et comento, que era igual que el meu pare. El meu pare va quedar amb la família de la mare, no va quedar amb la família del pare. Bueno, doncs aleshores, quan va venir, jo me'n recordo, de quan va començar la guerra, estaven dormint a la mateixa habitació amb la meva germana i vaig sentir sorolls i la mare estava a la cuina fent no sé què. Això era al matí, encara no ens havíem aixecat, estàvem allí. El 18 de juliol? I aleshores, en 4 grapes vaig anar fins al balcó i vaig veure que com passaven cotxes d'allò i tiraven trets a dalt, però és que de dalt també tiraven trets a baix, perquè a la zona aquella del carrer Caspe hi havia, a partir, els primers pisos eren de gent rica,
Aleshores els altres estaven... Sí. I d'allò, i bueno, i doncs hi havia trets, i la mare em va sentir, va venir corrents allà, i em va estirar cap a dintre. Diu, però què passa? Diu, hi ha guerra. Diu, què és això de la guerra? Recordo que li vaig preguntar, però no em va contestar ni res, però li vaig preguntar, què és això de la guerra? Bueno, la qüestió és que això, me'n recordo com va començar la guerra. Però després vaig tenir que vam trobar, perquè el pare, la família del pare no eren religioses, més aviat passaven de religió. Però el pare, que amb la seva dona, sí que la família de Corbera eren molt religiosos. I aleshores l'home, doncs esclar, va tenir una relació bastant amb l'església. I entre ells, un capellà que havia estat a Corbera, era un home molt avançat per el temps aquell, doncs que estava a Cornellà, de rector. Quan va néixer la meva germana, el pare em va portar allà perquè em tinguessin un temps mentre la mare tenia la criatura, perquè jo feia nosa, diguem, en aquell moment. I això ho recordo una mica de memòria. Perquè la meva tia, la germana de la mare, va passar un enfrontament amb el seu pare i va marxar de casa seva. I aleshores es va refugiar a la rectoria aquella, perquè hi havia, la majordona era cosina del rector, eren molt amigues quan van estar a Corbera, juntes. I es va refugiar allà, mentre s'acabava el conflicte amb el seu pare. I esclar, com que hi havia la meva tia, el meu pare em va portar a mi allà. I vaig estar, recordo una mica d'allò. Bé, doncs aquest rector era un bon home. Els anarquistes de Cornellà li van dir, si tu em mous d'aquí no et passarà res. Ara si no em mous d'aquí nosaltres no podem fer res. No podem respondre. Bé, aleshores l'home va estar un temps allà, però esclar, després estava neguitós, perquè era com si estigués tancat en una presó, perquè no es podia moure, i va marxar. I el van reconèixer que era un capellà anant per la Rambla, em sembla, i el van enganxar. I aleshores el van agafar i el van afusellar a la Rabassada. Allà dalt. Aleshores el pare se'n va enterar. No sé com li va arribar, que havia mort el Joaquim, de ser Joaquim també, de ser Joaquim. I aleshores va dir, haig de comprovar-ho. Però esclar, era compromès, anar amb un capellà, anar. I els morts que trobaven d'allò, els portaven al clínic. I els deixaven a baix en un sòtano que hi havia a l'entrada i una porta. Per reconeixement. Sí. I es va enterar el pare i va decidir anar-hi. Però esclar, per no d'allò, em va portar a mi. I això me'n recordo. Em va portar a mi, vam anar tots dos perquè es veiés que ell era casat, que no era cap capellà ni res. Bé, la qüestió és que va anar allà i va demanar a veure si podia veure si havia mort el d'allò, perquè eren coneguts, de la família m'ho havien demanat i que sé jo que es van pescar el pare. Bé, la qüestió és de què? I esclar, aleshores, per baixar a comprovar-ho a baix, no em van deixar baixar a mi. I em van tenir a dalt mentre el pare era a baix. Però aleshores recordo que vaig veure les fotos i em va impressionar totes les fotos de la gent quan els agafaven. I aleshores el pare va pujar i els va dir si... I li van donar les ulleres i el rellotge perquè els donés a la família. Això me'n recordo d'allò. Després el pare, com que ja hi havia bombardejos, hi havia d'allò, va dir, saps què? Portem les criatures cap a Corbera. I ens van portar, i ja la part aquesta
que després va passar a Barcelona i ja no la vaig viure perquè estàvem a Corbera. Bueno, aleshores, què anava a dir? Bueno, el pare, que ja tenia 3 criatures, el demanen per anar al front de l'Ebre. Aleshores va tenir que presentar, tenia 30 i escaig d'anys. Esclar, hi havia els a la Quinta del Biberot i els vells, perquè esclar no es diu mai el d'allò. Molts vells van tenir que anar amb criatures, 3 o 4 criatures alguns tenien, i van tenir que anar... I la mobilització a tots costats va ser... Doncs aleshores, al començament, quan el van allistar, estaven a la Creu Roja. O sigui, a rereguarda, vull dir, malalts i d'allò. Però quan la cosa es va anar enverinant i va arribar als moments finals de l'Ebre i el Segre, per aquella zona d'Ebre-Segre, doncs aleshores els van portar tots al forn. I ja no sé res més. Allà va desaparèixer. I allà va d'haver allò. Aleshores ens vam enterar perquè un capità que tenia algun d'allò va enviar-nos una carta dient que havia mort en el front complint els seus deures. I amb aquesta carta la mare va poder treure's el d'allò de viure, perquè si no, no constava com a viure. Això és una mica el començament. Va quedar amb 3 crios, la mare amb 3 crios... Exacte, ens vam quedar sense res. Res. De manera que jo recordo que, esclar, sort dels avis, no de tenir els avis de Corbera, però quan vam anar, que la mare es va... Perquè, esclar, vam agafar malalties i coses... tota la gana i tot. Vas estar molt fotut, tu, no? Vas estar molt fotut, no, de salut? Ja de jove. De petit vaig començar a tenir problemes amb la vista, i aleshores la mare em va portar al clínic, però esclar, no teníem res. Un parent que tenia un colmado al carrer Londres, un parent que era alguna cosa amb el meu avi. Aquest parent tenia uns sòtanos al carrer Londres mateix on posava els trastos de la tenda seva, del seu de magatzem. Sí, i aleshores ens va deixar dormir en aquests sòtanos i aleshores els mobles que ens vam tenir que emportar ens els va guardar també allà. Jo ara recordo que dormíem en una habitació que hi teníem tot. Al llit al mig havíem de pujar pels peus perquè no teníem lloc per passar. I dormíem tots 3. La mare, el Jordi no, el Jordi el va portar a la maternitat. A la maternitat. I nosaltres 3 dormíem junts al mateix llit, perquè a més teníem un llit obert. I el de més, però enmig de tots els mobles. Vau estar molt temps? Això al carrer Londres, 164, encara me'n recordo del nom. Vau estar molt temps així? Bastant, bastant, fins que jo ja estava al seminari ja. Però aleshores en aquells anys, jo tenia 7 anys. Quan es va acabar la guerra, el 32, doncs vaig néixer i el 39 es va acabar la guerra, diguem-ne, doncs tenia 7 anys. De moment, la mare encara estava amb ella i a Corbera, depèn. No sé, jo recordo que vam estar un temps amb ella. Jo la primera comunió, o sigui, quan es va acabar la guerra estàvem a Corbera. I encara recordo quan van entrar els nacionals a la cavalleria, perquè venien per l'Hortal, per la muntanya, i venien amb cavalls, i jo recordo que vam tenir soldats a casa a dormir per d'allò. Però aleshores què anava a dir? Ara, això, que aleshores jo vaig començar, diguem-ne, acabada la guerra, estant a Corbera, que ara recordo
una mica que ens van anar a col·legi, van fer un col·legi, i que vaig estar uns dies allà al castell, que encara no sabíem on aniríem al col·legi, i vam anar allà al que era el castell de Corbera, allò que en deien el castell, i allà al col·legi, però després de seguida vaig tenir que anar a Barcelona, no sé per què. I per això me'n recordo perquè jo, esclar, el rector del poble, quan es va acabar la guerra, va tenir que preparar les primeres comunions, els nanos, doncs allà a Corbera tot ho fèiem en català. I aleshores, com que vaig tenir que anar a Barcelona, no vaig fer la primera comunió allà dalt. Vaig arribar a Barcelona, allà al Pilar, allà del carrer Casanovas, de Barcelona, Montaner, Casanovas, tot allò d'allà, era la parròquia del Pilar, allà tot en castellà. Me'n recordo que un embolic de... Bueno, i allà vaig fer la primera comunió. Però cap de bon temps, la mare no ens podia tenir allà. I a Corbera els era molt difícil. Tantes criatures d'allò no ho veien. Bé, el que sigui, jo no sé com va anar en relació a la mare, tot això. Doncs la mare va, com que coneixia capellans i d'allò, un dels capellans que el pare l'havia ajudat durant la guerra, doncs aquest em va buscar a mi i a la meva germana un orfenat. I aleshores jo vaig anar a parar a l'orfenat Ribes, que està allà al Vall d'Hebron, tocant gairebé tot el complex sanitari, allà tocant, doncs hi ha l'orfenat Ribes. I la meva germana, a Gràcia, també un col·legi de noies, també d'orfes. I allà vaig estar dels 7 als 12. Els 12 anys. Als 12 anys vaig anar al seminari. Però bueno, la cosa del seminari va anar tant en relació, diguem-ne, amb la família de la meva d'allò, i el rector del poble, que esclar coneixia molt la meva família, doncs, sí, que quan ens vèiem o el que sigui, doncs, per què no ho proves? No proves entrar-se. També és una manera de garantir una continuïtat, el poder menjar i el poder estar al lloc. Exacte, sí. Doncs, però, bueno, la meva mare li hagués anat més bé que hagués sigut el meu germà. Perquè, esclar, jo ja podia fer d'aprenent. O sigui, jo començava, quan arribaves als 12 anys allà a l'orfelinat, ja ens treien de l'orfelinat i anàvem amb una cosa que era per fer que els nanos, l'ofici que volguessin o que sigui, doncs poguessin fer d'aprenents. Jo segurament que hagués entrat al metal·lúrgic amb una... Sí, és el que m'agrada. I, bueno, doncs... aleshores, esclar, em van empènyer a veure què em decidia, si anar al seminari o anar a fer d'aprenent. I el capellà que hi havia allà a l'orfelinat, com que jo feia d'escolar amb ell, em va pressionar, diguem. Bueno, i vaig anar-hi sense saber ben bé d'allò. Em deien, no, si no d'allò marxes després, ho deixes, però vull dir, de moment ho proves. Però ja dic que la meva mare li hagués anat millor que hagués sigut el meu germà que no pas jo, perquè jo ja hagués pogut guanyar alguna cosa. Que era més petit que tu, el teu germà, llavors. Que era més petit que tu, llavors. Bueno, aleshores encara estàvem allà al carrer Londres, encara, sí, 12, quan tenia 12 anys. Aleshores, bueno, vaig entrar al seminari, i a la conreria,
Vam anar allà dalt a sobre de Badalona, a dalt la muntanya, veiem el Vallès i veiem el mar. Me'n recordo molt del mar que es veia. A la nit, a la lluna, tocava el mar, era platejat, era una delícia. Bueno, però estava molt malament allà, perquè era una casa, encara un casalot, era 100 i pico que estàvem allà, un casalot que estava destartalat i teníem fred i no hi havia calefaccions ni res, gana, no ens podíem rentar perquè l'aigua anava molt escassa, no sé si és que aquells anys va ploure poc, això ja no ho recordo, la qüestió és que teníem poc aigua. I la posada a l'aigua també no hi havia pressió, I aleshores no ens podíem dutxar ni res, esclar, només rentar-nos una mica els peus i les mans, i bueno, a la cara, res més. I aleshores, doncs, bueno, allà, el segon curs que feia allà a la conreria, doncs va haver-hi un daltabaix perquè hi havia 2 nanos que eren tuberculosos i no van dir res a ningú i fins i tot tenien hemoptisis i quan es van enterar estava empastat tot el dia, de manera que aleshores a tots es van fer anar amb el, no recordo com se deia, el metge allà a la Diagonal, que ens miressin a tots i jo vaig caure malalt. Sí, va ser com vas caure. Jo vaig caure. I aleshores, esclar, vaig tenir que anar a casa, però la meva mare, esclar, no vaig passar-ho malament, amb aquell d'allò, perquè, clar, no podia estar allà amb ella, allà en aquella habitació només, no hi havia ni finestres ni res, a més era un quarto fosc, no hi havia. I vaig anar a Corbera, em va portar a Corbera, però esclar, bueno, vull dir, a Corbera teníem por. Sí, sí. Eres un empassat. Sobretot les meves ties, que eren més joves. L'avi i la padrina, com que ja eren gent gran, es pensava que... Però els altres que ja encara les meves ties eren relativament joves, tenien por d'enganxar. I vaig passar totalment sol. Durant mesos vaig estar sol al llit, fent repòs, perquè no hi havia cap remei, aleshores encara no hi havia, provaven alguna cosa, però no. Em van fer una prova de no sé què, com se deia, orosopina, no sé, em sembla que es deia, i es havia de fer en tres estadis, diguem-ne, i a la segona vaig caure a la carretera, la meva tia es va espantar, quan sortint del metge vaig caure estirat a terra i ben sort que era a prop encara el metge i em va dir no patiu d'allò, deixem-ho això, perquè vol dir que no li va bé. O sigui que vaig a... I aleshores, bueno, a Corbera hi havia una dona veïna que era de Falange, precisament. Aquests els hi van matar de la guerra, el germà. I aquesta tenia una tenda de merceria i eren molt amigues de la meva tia. Bueno, eren amigues, però eren de la mateixa edat, més o menys. I un dia va dir, deixem-ho per mi, aquest nano. Va dir, per mi. I em va portar a Barcelona, pagant ella. Esclar, ells tenien quartos, aquests tenien. Eren els amos dels cotxes de Corbera. I vaig anar al doctor Manresa, i el doctor Manresa ja va veure que jo em portaven de caritat, diguem-ne, és a dir, em va dir, saps què, Joaquim, una altra vegada, vine allà a les Corts, la clínica sanatori de la Mercè, i allà et faré el mateix i no hauràs de pagar res. Però bueno, allà em va dir, i ell va dir, mira, ja estàs gairebé bé. Em van fer una anàlisi, em van fer no sé quantes coses,
I bueno, aleshores vaig dir, ara millor que esperis fins l'any que ve a començar el curs, i ara vaig perdre aquell any. Què s'ha de dir ara? Curiós és que aquella dona li va costar quartos allò, vull dir, perquè era una casa del Passeig de Gràcia, cantonada per allà a la Diagonal, sí, tenia el despatx, i no sé, però és curiós aquesta dona, ho dic bé jo, perquè aquesta dona era molt de dretes, però ens apreciaven, no sé, de manera que la seva relació, tenia una amiga que era de Sevilla i era ultradretes, aquella era ultradretes, i eren molt amigues i venia, a l'estiu venia, i jo la veia, que venia a casa d'ella. I quan ja era capellà, que vaig fer un sermó i no sé què dimonis vaig dir, el que sigui, vaig d'allò, es van aixecar les dues i van marxar al mig del sermó, la meva tia o la meva, que estaven allà a la veure que s'aixecaven. I els ulls es van aixecar en el sermó. Bueno, aleshores, de totes maneres, és curiós, perquè aleshores, esclar, hi va haver una mica d'enfrontament entre la meva tia i ella, i es van picar les dues perquè havia fet això. Però ella, cada vegada que em trobava, em venia i em feia un petó i no va perdre... No va perdre la relació, però, bueno, es notava del peu que calçava. Sí. A quin any et vas fer capellà? L'any que vaig ser capellà era el 59. El 59. El setembre del 59 em van ordenar de capellà a Sarrià, al Modrego, al bisbe Modrego. D'allà, aleshores, quan ens fan fer capellà, ens portaven un temps, un any, diguem-ne encara estudis una mica més lliures i què sé jo, i els dissabtes i diumenges anàvem a una parròquia a ajudar el rector que hi havia allà. I a mi em va tocar anar a Cerdanyola, un any, aquest any em ven. I aleshores, bueno, és igual. Que refredi. I bueno, i aleshores, allà jo em van donar de dir la missa i assistència diària al sanatori clínic, allà on havia estat, al sanatori clínic de la Mercè, que estava a la vora d'allà on estàvem en aquest any. I bueno, i aleshores d'allà ja vaig venir aquí a Terrassa, em van portar aquí les d'allò. A quin any van portar a Terrassa? Aquí a la Sagrada Família. A quin any et van portar a Terrassa? El 60. El 60, o sigui, tu la riada que estaves aquí a Terrassa. Sí, 60 vaig venir aquí. Em sembla que era per allà al novembre o l'octubre del 60, vaig venir aquí a la Sagrada Família. A veure, aquí... Aquí què et vas trobar? Aquí em vaig trobar amb el rector, que era el Viladric, que estava molt fotut, diabètic i d'allò, i tenia la mare també fotuda amb ell. O sigui que pràcticament ell només feia algunes coses i gairebé tot el de més ho havia de fer jo. Aleshores la Sagrada Família agafava des de gairebé la Rambla, o sigui el carrer Arquímedes, tot.
les Arenes, a Cal Maurina, o de la carretera d'allò de Olesa, el d'allò, Can Boada, tot. I aleshores era el començament fort de la migració, sobretot dels barris aquests, no? I vam tenir, bueno, jo vaig tenir bastanta relació allà amb la Maurina, anava bastant allà. Bueno, i aleshores em vaig trobar, quan vaig arribar aquí, que hi havia a Terrassa, hi havia la JO, que era Joventut Obrera Catòlica, diguem-ne, però bueno, era un moviment que crec que tenia era molt important. I aleshores jo era el responsable, el conciliari, de tota la JOC de Terrassa. L'únic parròquia que acollia això era la Sagrada Família. No hi havia cap més d'allò. O sigui, la gent que vivien a Can Anglada o vivien el que sigui, d'allò tots o anaven allà o si feien les reunions jo havia d'anar allà al barri aquell i aleshores ens trobàvem allà. Però no hi havia cap més parròquia que se'n cuide. Bé, aleshores, esclar, en això de la JO s'hi van refugiar joves, alguns amb idees ja polítiques, alguns. I no hi havia res més i en canvi es podien acollir amb això. Era una eina. De manera. I aleshores sí, la JO ja dels joves una mica més grans, doncs hi havia gent que els pares ja havien tingut una ideologia concreta i hi va haver un conflicte. Va haver un conflicte que es van queixar els empresaris d'això, de que estaven d'allò, i van anar a Barcelona amb el bisbe, i el bisbe van dir que suspenien la JOC d'aquí. La JOC de nois només. Les de noies encara van continuar, que vam poder continuar encara, però les de nois, aleshores hi havia el Puiggròs, que era el responsable dels nois. Aleshores hi havia una colla que eren molt d'allò, que després van ser molt d'esquerra, no recordo ara els noms, però molt macos per això, eren molt. I no vam poder fer una feina un temps, i després ja ens van, ja vam poder, no vam poder ja continuar. Aleshores les noies sí, aleshores encara hi havia joc de noies i bueno, me cuidava una mica jo. D'aquelles noies totes també després van prendre diguem-ne d'allò política, una postura política davant diversos grups es van anar apuntant quan es van anar fent, perquè al començament moltes eren aprenentetes, i bueno, teníem reunions i bueno, recordo, va ser molt interessant tot el d'allò. Aleshores, bueno, jo me'n cuidava d'això i me'n cuidava de tota la parafernàlia, diguem-ne, religiosa, o sigui, de manera que hi havia dies que quedava esgotat d'allò. Hi va haver un diumenge del mes de maig que vaig tenir que fer 8 casaments al dematí, un darrere l'altre, i 12 batejos a la tarda, un darrere l'altre, perquè abans no deixaven allò de col·lectiu, encara no hi havia el concili ni res, o sigui que, bueno, una cosa. Però jo m'ho vaig agafar molt bé, amb molta d'allò, i vaig demanar amb ells, sobretot, cada mitja hora aneu venint just, perquè si no arribeu tard, l'altre no podrà. Tenies overbooking. Però bueno, o sigui que vaig tenir que... Però em vaig trobar amb coses també molt interessants. Ja entrar, vaig tenir només la primera setmana, vaig tenir que enfrontar-me amb l'alcalde, amb el Clapés. Vaig arribar allà,
al despatx i cap d'una estona va venir una colla de gent a parlar amb el rector. El rector aleshores em va cridar, mira tu, mira, aquests senyors volen que vagi algú amb ells a acompanyar-los a l'Ajuntament perquè han recollit unes firmes a Can Boada perquè tenen problemes. O sigui, tenen... és fosc tota la via del tren i quan la gent ve, perquè abans d'aquells anys hi havia molta feina i la gent treballava de nit i de dia. I a la nit, moltes vegades, dones havien de passar la via, i per sota de la via hi havia una mica d'allò per anar a l'altra banda i no hi havia llum ni res. I havien tingut problemes. O de poder-les d'allò, a por, el que sigui. I demanaven llum. Que posessin llum allà. I bueno, això. I vaig dir, diu, vol que nosaltres, algú de nosaltres hi vagi, et va bé, tu? Dic, sí, puc anar. I vaig anar amb ells. Sembla que hi havia una dona i 3 o 4 homes. Vam anar a veure. Vam pujar dalt despatx d'ell, es va rebre dalt, que ara recordo, sí. I vaig dir, jo li vaig donar paper, mira, aquests senyors demanen una cosa que tenen problemes i salta ell. I agafa el paper i l'estripa davant meu. Aleshores em vaig posar com una boca. Em vaig dir que això és indigne. No sé com que de dimonis hi vaig dir que això semblava un enfrontament una amb l'altra. Va dir, per què venien allà? Doncs ja saben que... Dic, no, si vosaltres heu anat a buscar aquesta bona gent als seus pobles per donar-los feina. Vosaltres els hi heu de... Ui, com te puja la taula. Va dir, s'ha acabat això. I sembla mentida, diu que són gent que treballa per les vostres fàbriques. Teniu una obligació d'atendre tot. I em va dir, vostè és molt jove, ja li passaran aquests gallets. Em va dir. I ens va treure. Però no, al final van posar llum perquè no es va treure. Van posar la llum. Però bueno, vull dir, va ser això la primera setmana. Primer enfrontaments que va I aleshores, bueno, vaig tenir una colla de moltes vegades enfrontament amb això de la joc. Després va venir una cosa que aquesta va ser una mica... va afectar bastant a Terrassa, que és que no sé quina hi era, però va haver-hi un ensorrament d'un hotel a Santa Susana aquí a la costa. Sí, a Santa Susana, tocant a Blanes. Sí, doncs es van pujar i van enganxar a treballadors d'això, de la construcció, que l'estaven fent, i 4 eren de Terrassa. 2 eren d'allà, on estic jo, i 2 eren del Poble Nou, de Terrassa. I jo, bueno, vaig estar a casa de la família d'aquests, que eren de la Maurina, que eren treballadors a la construcció. La qüestió és que, bueno, estem en allò, i aleshores jo em vaig anar enterant una mica el que va passar allà. O sigui, allò es veu que ja havien avisat de que estava perillat i van voler continuar l'obra. La qüestió és que es van enfonsar, però allà hi havia interessos, fins i tot de Madrid, interessos de gent que estaven embolicats en el govern i tot. De manera que en l'enterrament, quan van fer l'enterrament molt d'allò, doncs van fer el cementiri i van venir el governador de Barcelona, em sembla, la C de Colunga, sembla que hi havia la C de Colunga i em sembla que un representant de Madrid i no sé què.
Qüestió és que es va fer l'enterrament. A mi no em van deixar fer d'allò. Ho va fer el rector de la Santa Creu, que era del Poble Nou, però aleshores quan anaven enterrant amb els diversos cementiris i anava tota la comitiva, doncs aleshores jo vaig demanar la paraula. Jo recordo que no sé què vaig dir. No sé què vaig dir. Dic que aquí em fer molta cosa religiosa i allò, que està molt bé. Dic, però aquí hi ha una responsabilitat. Aquí aquests morts no haurien d'haver mort. S'han mort per manca de... Bueno, aleshores vaig fer una denúncia d'això i es va fer un silenci. Hi havia el papers i tota la família, tota la patulea. De manera que jo aleshores ja ho vaig veure, vaig desaparèixer, ja vaig anar. I al vespre ja estava el d'allò, veig que entra el Clapés i la seva dona, la Madrines, la dona, que entra al despatx del rector. Quan van sortir el rector em va dir, com estan, el d'allò, sobretot ella, la Madrines, parlava més la Madrines que no pas ell, el Clapés. Dic que volen anar a veure el bisbe d'allò i em dic que no hi ha dret, el que han fet. Bueno, qüestió és que aleshores el bisbe va cridar amb el rector i aleshores el rector ho va dir. I trauran de Terrassa perquè el bisbe, doncs, diu una de les coses que em va preguntar, va dir, i aleshores és la cosa que em va saber, on havia mort el meu pare? A quin bàndol havia mort el meu pare? Això va dir el rector. Bueno, això és aquesta part de Terrassa. I aleshores sí, em van treure i em van portar a Sant Badí, a Barcelona, allà a la Bordeta. Era un altre món. Bueno, allà vaig estar també 4 anys. O sigui, aquí a Terrassa, aquests van ser del 60 al 64. Allà et van 64 vaig anar allà. Allà et van enganxar la caputxinada? Allà em va enganxar, no. Encara la caputxinada em sembla que era cap aquí, encara. Ja era aquí una altra vegada, em sembla, Ara no me'n recordo. No, a mi allà em va enganxar la manifestació dels capellans. Ah, exacte. Que vaig anar. El 66, em sembla que era, no? Era aquesta, no? Sí. Era aquesta. Sí, allà vaig estar, allà em vaig... Bueno, va ser interessant, també va ser un altre... Jo vaig continuar lligat amb la Joventut Obrera Catalana, la JOC, de nois i de noies. Però bueno, sobretot de nois, anava al carrer Làuria i era el responsable conciliari de tota la zona que deien de la zona paral·lel, la Federació Paral·lel, que des de la... Paral·lel cap a muntanya? Sí, des d'allò tot, tant Cornellà, Hospitalet, Sants... La carretera de Sants a mà dreta. Exacte, doncs aleshores jo anava amb les reunions dels caps de la JOC, que hi havia el responsable dels aprenents, el responsable dels de 18 d'allò i el responsable dels adults, ja diguem-ne. I teníem les reunions i bueno, jo hi anava o sigui, jo em vaig cuidar durant tots aquells anys de la JOC d'aquest sector de Barcelona. A part d'això, a la parròquia doncs hi havia les escoltes, hi havia no sé quantes coses, i aleshores allà el que no hi havia era tantes misses ni tantes d'allò, perquè no hi havia tanta gent. I aleshores jo gairebé poca cosa feia a l'església. La missa del diumenge i d'allò, però tot ho feia el rector, d'allò, com que no hi havia massa.
En canvi, a Terrassa sí, vaig fer un fart. Feia tots els batejos jo, tots els casaments jo, tot. Allà hi havia més una implicació social. Sí. Allà a Barcelona. I aleshores allà sí, vaig estar. I aleshores sí, també em vaig cuidar aprofitant això que hi havia dels escoltes, tant nois com noies, clar, també els pares eren treballadors, tots treballaven allà a Can Balló, treballaven en aquelles fàbriques d'allà de la Bordeta. O sigui que, però, esclar, la cosa de l'escoltisme era més aviat de la terra, el prat, a la pàtria i el d'allò, i jo mirava de posar-hi l'element social de la... O sigui que... Sí, una de les coses que em preocupava més era que no es desclassessin. I bueno, hi anava, sí, me'n cuidava perquè ells, les noies precisament, de fet, d'això de noies de l'escoltisme era laic. O sigui, els nois no, que estaven lligats una mica amb l'església, però el de les noies era laic. No era d'allò, però elles gairebé com una protecció de cara a la família, perquè esclar, elles tenien por, les famílies deixaven les nenes d'allò, però tenien por que si no hi hagués alguna mica d'allò, religiós, moral, que no d'allò, i aleshores elles van als camps, em van dir tu vine, i ja està, i aleshores jo anava amb els campaments d'elles. Perquè l'afició a la muntanya va vindre d'aquí? Home, sí. Bueno, de fet no hi anava jo a la muntanya, no. Però bueno, esclar, aleshores vaig tenir que sortir amb elles als seus campaments, que feien a l'estiu, el feien al Pirineu, el feien a allò, i vaig començar una mica, aleshores sí, vaig aprofitar que quan em donaven vacances, 15 dies de vacances, o el que sigui, doncs mira, agafava el tast i me'n anava a la muntanya. Bueno, això és així. I aleshores d'allà, el 68, bueno, allà vaig tenir això. Allà vam viure moltes coses. El naixement de comissions obreres es va fer allà va haver d'allò, el teatre aquell. La constitució del sindicat d'estudiants. Exacte, d'allò. Aleshores encara me'n recordo que vam baixar amb el rector, el Vicent Vidal, era un bon home. Vam baixar i plorant, gairebé, pobre home, perquè es veu que alguns d'allà del barri no veien clar deixar el teatre per d'allò la policia, que no sé què, i es va tenir que enfrontar una mica amb el seu entorn. I quan vam baixar amb l'ascensor que baixàvem per entrar amb el teatre, perquè vam estar una estona allà a veure si hi havia enrenou o no hi havia d'allò, doncs ell em va dir això. Jo vaig animar, vaig dir, no faci cas, que pensin el que vulguin. I bueno, va anar... No van agafar ningú en aquell moment de la sortida, però els van anar a buscar a casa seva alguns. Almenys 5 o 6 els van tenir retinguts, però els van anar a buscar a casa seva, no van agafar ningú. El que va passar al dia dels Caputxins, que deien que es havia violat els mandats de l'església perquè havien entrat dones al convent, que teòricament no podien entrar, això va portar molta... Sí, però jo no hi vaig ser-hi, no puc explicar gaire d'allò perquè no hi vaig ser-hi. Però ara no recordo perquè, bueno, nosaltres en aquell moment, no sé on estava jo, van haver a quin any va ser exactament el del... Mira, aquí tenim l'informe... No me'n recordo ara. El 66. 66? El 66. És l'any que nosaltres també vam fer la manifestació de capellans.
que va haver un informe de teòricament laics que criticaven la postura de l'Església Catòlica. Ja, que és d'allò, sí. Que és aquest informe que es va fer. És un informe que es va fer. Sí. Que parlen de totes les ofenses a l'Església per obrir les portes. Doncs, bueno, nosaltres vam... Bueno, vaig tenir que anar... Vaig anar a la manifestació de capellans, però ara no me'n recordo jo com ens va enganxar allò de la caputxinada, no me'n recordo. A quin diari francès o quina revista francesa va sortir? Sí, a Alemanya, a la revista alemanya. A una revista alemanya que era una mena d'allò, de revista d'aquestes dones, d'una mica com aquí... Lola o... Sí, una cosa així. I vaig sortir a primera plana. Però curiós, a Alemanya es deia... L'Stern... no. Ho tinc apuntat. Això ens ho tindràs que passar perquè ho tenim que buscar aquesta portada. Sí, de fet, ens la van enviar d'Alemanya perquè allà al barri, encara a la Bordeta, hi havia uns alemanys que vivien allà i es va casar un d'ells amb una noia d'allà del barri i tot això, i aleshores la família, alguna ja estava encara a Alemanya, totes, i aleshores doncs aquests que venien a l'estiu aquí amb el seu germà i què sé jo, quan van veure a mi a primera plana que sortíem de la catedral per anar a d'allò, a la policia. I sortia, en el moment que sortia jo, que vam trobar amb la policia d'allò, que se deia el creix. El creix, sí. Doncs el creix ens volia privar de com és torturador. De que continuéssim anant i nosaltres vam continuar caminant. Aleshores vam dir tots per la cera, que no puguin dir cap d'allò. Vestits tots amb sotana, encara, que ja no la portàvem, ja no portàvem sotana, doncs vestits amb sotana cap a la catedral. La catedral, la policia, des d'allà a la catedral. I aleshores quan vam arribar allà a la policia, doncs ja ens vam trobar. Que ens van barrar el pas i van dir que no podien. Aleshores recordo que hi havia cotxes aparcats i un de nosaltres, dels que érem allà, em sembla que era el bessó, va entregar la d'allò amb el caporal que hi havia allà a la porta, li va donar i ell la va tirar. Això via Laietana. El via Laietana. El dia via Laietana. Això està tot d'acord. Doncs, bueno, això. Aleshores, ja va tirar la carta i jo recordo que la vaig agafar de terra i la vaig posar sobre un cotxe dels que hi havia allà a l'entrada, que estaven aparcats a davant. I ja, bueno, aleshores, de cop i volta, váyanse, que si no, i van començar a sortir policies dels carrerons aquells i ens van rodejar i de porra. I sé que, esclar, jo estava del davant i tot, érem 100 i pico, els altres tots estan a darrere. Quan vam girar per marxar, quan venien a pagar-nos, corrent, doncs, esclar, jo vaig tenir que esperar que marxessin els de darrere per poder marxar. De fet, vam quedar que aniríem a la iglesia aquella que hi havia al davant, però la iglesia la van tancar, el rector que hi havia la va tancar i no va deixar entrar i bueno, la gent es va dispersar. I esclar, a mi em van picar amb la porra, em van tirar les ulleres a l'aire, aleshores jo buscant les ulleres i mentrestant em pagava a mi a l'esquena. I fins i tot un altre policia li va dir que la vas a matar. Li va dir a l'altre,
I aleshores els vaig trobar les ulleres i vaig començar. Vaig córrer tot el carrer Junqueras, amb sotana, en aquells anys. Amb la sotana de un espectacle. Tot el Junqueras, tota la plaça Urquinaona, en vermell, perquè passava i la policia al darrere em anava seguint. Agafar el carrer Làuria fins al carrer Casp. Vaig anar a parar. Aleshores al carrer Casp ja vaig veure que ja no em seguien i ja vaig anar a buscar el metro i d'allò. Però aleshores sí, quan vaig arribar vaig dir que em havien pagat i aleshores va cridar el metge, va venir el doctor, no me'n recordo com se diu, i va venir, em va mirar i tenia l'esquena. Diu, bueno, pots tenir un derrame a dintre, però bueno, si no hi ha res, em telefoneu, si cas. I ja està. I va. Està, tal com us he explicat, està escrit aquí. És molt curiós, perquè explica allò de la carta, que va quedar, la veu intentar tirar dintre, va caure damunt d'un cotxe, la va agafar i se la va posar a la butxaca tota arrugada, un dels policies, ho explica, avui estava llegint i és cosa curiosa. Llavors, Quimet, aquí, quan vas arribar per anar a Can Anglada? Quan vaig entrar? Quan vas vindre per anar a Can Anglada? A Can Anglada, aleshores, el 68. El 68, bueno, la cosa va venir perquè volíem fer fora l'Agustí de Can Anglada. Aleshores, el grup de capellans de Terrassa van mirar a veure què podíem fer i aleshores, de moment, demanaven que jo, que ja coneixia Terrassa, tornés una altra vegada a Terrassa. Aleshores va venir l'Agustí, o sigui, li van dir a l'Agustí que vingués a veure amb el mossèn Vidal. I va venir a veure el rector, vam estar allà, i em va dir que demanaven que jo anés allà, que ajudés una mica a evitar que l'Agustí el traguessin. I aleshores, si jo hi anava, podia quedar l'Agustí lliure, diguem-ne, però a Terrassa, i jo de vicari a Can Anglada. Això era la intenció. Però la del Damià i tot el grup de capellans era que jo aleshores em comencés una parròquia a Montserrat, que encara no hi havia parròquia ni res, que comencés una parròquia a Montserrat. Aleshores, doncs, vaig venir, però de moment l'Agustí continuava a Can Anglada. L'Agustí no estava en cap, diguem-ne, rectoria, estava en una barraqueta, i d'allò, perquè el va fumar fora la majordona del Ros. La qüestió és que aleshores jo em vaig tenir que quedar de moment refugiat a Sant Llorenç i els diumenges baixava a fer la missa allà, a Can Anglada. Però el rector que hi havia a Can Anglada es va trobar que no era capaç, pobre home, d'aguantar totes les tensions que hi havia allà. I un dia, al gener, si jo vaig entrar al novembre, doncs al gener va marxar de cop i volta i vam quedar jo i l'Agustí allà. Llavors jo, els dos érem responsables, vull dir, no hi havia un que venés un sobre l'altre i vam d'allò. Vam estar fins a l'estiu nosaltres dos responsables una mica, però ens ho vam agafar nosaltres, no ningú ens va dir res. I aleshores vaig anar perquè amb l'Agustí el van suspendre de vivis, que deien, o sigui que no podia exercir de capellà. Però jo de fet li vaig obrir, com fer. Però van venir també amenaçant-me a mi que també em podien treure. Jo li vaig dir al bisbe auxiliar que va venir,
diu, que ens coneixíem perquè aquest va ser rector de Corbera, Corbera, de la Palma de Cervelló, que estava al costat de Corbera, i ens coneixíem, i aleshores era bisbe, i em va dir que, que m'exposava que, dic, si vosaltres voleu, formem a fora, vosaltres mateixos. I dic, però jo no el firmo, em volien fer firmar, no sé què, que em volien fer firmar, dic que això jo no ho firmo. No sé, no recordo què demanava. La qüestió és que vam quedar nosaltres dos. L'Agustí se'n va anar de vacances a l'estiu, que ell treballava en una fàbrica, doncs tenia les vacances, se'n va anar. I aleshores jo em vaig quedar sol. I de cop i volta, un dia, allà a l'agost, ve un tio, un capellà, un capellà d'allò, llaurador, ve allà que era el rector. Dic, no m'han dit res a mi, que... Diu, no, jo tinc el numerament de rector. I per tant allò, dic, ho sento, dic, la gent, això no ho saben, no, d'allò, i a la comunitat m'hi ha de dir alguna cosa. I aleshores hi va haver un enfrontament de la comunitat i va començar una colla d'anys que vam estar enfrontats. I nosaltres vam mantenir em dir a les misses. Sí, em tenir el control de la parròquia nosaltres i ell es van refugiar allà a les monges. I aleshores, aquí, ja nosaltres, l'estil de vida que teníem aquí era que durant el dia treballàvem i els diumenges i dissabtes ens fèiem les... Però les nits de cada dia tots teníem reunions al vespre, però esclar, de fet treballàvem. Però ell es va guiar amb la ultradretana... Aleshores allà sí, allà refugiaven una colla de gent d'ultres, sí. Vam tenir que enfrontar-nos, entre altres coses, per exemple, doncs quan nosaltres vam entrar hi havia les dones dels empresaris, d'allò, de tots els grans empresaris que hi havia a Terrassa, que feien allà, no sé com n'hi deien, feien caritat, anaven repartint. Com dels Colores, com la gent de Colores. Sí, i un dia doncs els vam cridar, vam fer una reunió. I els vaig dir que el que havien de fer era que fos més just el jornal que donguessin els treballadors de les seves fàbriques, no a venir aquí a fer d'allò. Ens van empipar com unes mones, però les vam despedir una mica del bar, d'allò. Sí, recordo això. I, no sé, ja... La relació amb els conflictes laborals, amb l'Electra... Aleshores, sí, amb tot el d'allò, nosaltres allà vam estar tot un mes obert a les reunions de l'AEG, durant la gran vaga de l'AEG, vam tenir un paper bastant important. O sigui, totes les grans assemblees que hi van a fer-ho les feien allà a Caraglada. I nosaltres, teòricament, només teníem obert el local, diguem-ne, i estàvem a la porta perquè no entrés la policia. O sigui... i res més, i estàvem a dintre. Aleshores, allà em vaig trobar amb coses que és curiós. A Barcelona, quan estava a Sant Badí, deia la Jo, que allà també teníem un grup, i eren els aprenents. Hi havia un nano que els seus pares també eren militants de l'ACO, em sembla que eren, i va desaparèixer aquest nano. Aleshores es veu que es va apuntar, no sé en quin partit era, si el Partit Comunista Internacional que deia, i
va marxar cap a França i va desaparèixer. La seva família, que eren molt militants, però els hi va costar de pair això i se'n van dir que jo els havia posat al cap amb ell. Dic, no, jo, el seu compromís polític, jo no hi vaig tenir res. El compromís social, diem que hi havia, que això va portar el compromís polític, però jo no hi tenia res. Però bueno, va quedar així. I amb això de la vaga de l'AIG estava allà a l'entrada, recull, veig que entra ell, el nano aquest, que jo el vaig reconèixer, però aleshores ja havien passat 4 o 5 anys o 6 o no sé quants anys. Dic, coi, dic, sí, és el d'allò, el Clares. Sí, i vaig anar allà amb ell. Oh, quan em va veure, no s'ho dic, no diguis res, perquè... Dic, però on estàs ara tu? Dic, com és, no estàs pas tu aquí a la... Dic, el partit... El partit l'ha enviat allà... L'ha enviat aquí a l'assemblea. Aleshores em va dir que vivia precisament a Can Anglada, refugiat en una casa, no sé quina casa estava. Ara sí, es va quedar parat per això, però és curiós que em trobés cap d'anys amb l'ano aquest que deia, o sigui. I no recordo ara més. Aleshores, totes les reunions van fer allà fins a l'última, i a l'última hi va haver-hi, quan la policia, al sortir, els que una mica ho portaven, quan acabava l'assemblea, aleshores es reunien allà al despatx, a dintre, i bueno, havien posar allò, i quan van sortir ja vaig veure que hi ha la policia, que aleshores sí, van sortir un cotxe d'allò i ja va baixar, ja no vaig tenir temps ni de... el van enganxar a l'Aran i altres, bueno, no sé, me'n recordo, i sé que aleshores, bueno, la policia va amenaçar amb la pistola, que jo m'acostava amb el d'allò i vaig tenir que parar i vaig entrar. Però aleshores, bueno, jo vaig mirar si em deixaven anar fins a la Model, quan van estar a la Model, no em van deixar entrar. I aleshores jo portava un paquet de tabac i d'allò, vaig dir, hi ha el capellà aquí, i em van poder parlar amb el capellà, i el capellà em va dir que li donaria un cagalló. Però a mi no em van deixar parlar. Aleshores aquí també hi va haver-hi un problema amb tot el d'allò, durant la vaga, doncs es recollien diners a les cases del barri, que nosaltres amb el sermó també ho havíem dit, però hi havia gent que anaven a recollir. Una d'aquestes persones era una noia d'allà de la parròquia que també anava i la van enganxar. Llavors la van detinguda a la presó. Nosaltres no ens vam enterar després, van venir els pares, em van dir no recordo com se deia, Carme? No recordo. Bueno, la qüestió és que... La Carmen, la germana, igual era la germana... No era aquesta, no. No me'n recordo com se deia, és que ara no em ve la memòria. Bueno, la qüestió és que estava a la presó, d'aquí a Terrassa. I aleshores, doncs, els pares van venir, perquè havia vingut l'àvia d'Extremadura, del pueblo, pobra dona, encara anava amb aquell vestit fins a baix, i van venir a veure si la podien veure. Dic, home, si l'àvia ha de marxar una altra vegada cap al poble i abans de marxar voldria veure. Dic, jo us acompanyo. No ho sé si anant jo serà millor o serà pitjor, però, bueno, jo, si voleu, us acompanyo. Anem a d'allò, a veure si podem. Bueno, llavors anem cap a la presó, aquí a Terrassa, i d'allò. I el policia que estava vigilant a la presó, el vaig casar jo a la Sagrada Família feia anys. I esclar, em va veure.
no m'hi compliquis la vida. Quan em va veure, va dir, no m'hi compliquis la vida. Estava al dipòsit municipal. Estava a la presó de Terrassa. Sí, estava vigilant allà, a la presó de Terrassa. I aleshores dic, mira, a veure si ens pots deixar veure els pares d'aquests. No ho vaig dir jo, sinó els pares, i l'àvia aquesta que ha de marxar al poble, que la puguin veure. Bueno, però aleshores a l'entrar ells van dir, tu també et ven. Em van dir a mi, els pares, però dic, bueno, jo us tanco a dintre, quan d'allò truqueu i ja sortireu, però no m'emmerdeu del d'allò. Bueno, quan vam arribar allà, amb ella, ja estàvem parlant, ja estàvem d'allò, i diu, per què no feu una missa aquí? Dic, home, no ho vaig dir. Dic, bueno, però no tenim res. I vaig trucar, i dame un poco de pan, jo estava esmorzant. I una cervesa. Un poco de pan i un poco de vino. I allà amb un got que tenia, va posar una mica del vi, i em va donar un tros de pa, i bueno, vam pujar a dalt. Perquè estaven a dalt les dones. Sí, a dalt. No hi havia ni cadires ni res, no hi havia res per seure, vam seure a terra, tots quatre, vam seure, vaig posar el meu mocador, vaig ser el mocador a terra perquè el pa no toqués a terra, i vaig posar el pa i vam fer o sigui que hi ha dit una missa dintre de la presó, inesperadament totalment. De manera que la pobra àvia aquesta, quan escrivia des del poble, no he vist ninguna missa com aquella. Bona dona. Bueno, això és una part dintre del que va ser la vaga de l'AEG, que vam, esclar, participant totalment, vull dir. I la vaga aquesta, Quimet, va portar les conseqüències després dels atemptats? Va portar? La conseqüència dels atemptats contra les esglésies i el magatzem va ser... Bueno, esclar, va venir una mica de tot, sí. Sí, però això sí que suposo que devia influir, que després, doncs sí, tant a la porta de l'església com a la porta lateral d'allò, i després una que ens van fumar una bomba, no sé què ens van tirar, que van entrar per la finestra del pati del col·legi, i va venir el teu pare, perquè estava treballant amb el teu pare, i van venir dient que hi havia foc a Can Anglada, i vam venir corrents, i vam veure com van tirar una paret a terra, tot a dintre, el telèfon penjat, tot estava... La paret de la sagristia? Sí. I va venir la policia mentre estava allà. El del magatzem va ser posterior o anterior a aquesta? La bomba al magatzem l'atraparia? Això suposo que devia ser posterior, era posterior. Era posterior, va ser quan la bomba de Gara també. Sí. També va venir la televisió francesa, que ens va fer un reportatge que va venir allà a Can Anglada, i aleshores hi havia un del PSUV, després no sé qui hi havia del barri, d'altres d'allò, no sé quants érem allà, i ens van fer un interrogatori, d'allò, amb la televisió francesa. No sé com ho van poder fer, perquè van entrar per fer reportatges de la Costa Brava, van entrar de França per fer reportatges. I aleshores van aprofitar per donar una volta per Terrassa. Vam venir amb un cotxe francès, clar. No sé. Bueno, qüestió és si van venir a la nit i es van fer. I aleshores en acabat vam poder-ho veure perquè ens ho van dir quan ho feien per la televisió francesa, i vam anar fins a Figueres, i a Figueres vam mirar, pensàvem que podríem entrar a qualsevol bar i demanar. I no, esclar, no donaven. Fèiem futbol en aquella hora i la gent veia el futbol
I quan ja anàvem vençuts que no ho veuríem, hem passat per davant d'una tenda que hi havia les televisions enceses. Hi havia una que era... Hi havia la francesa? Sí. I ho va veure. I coi, si és el d'allò, diu, mira, ha de sortir. I si vam poder veure per l'aparador d'una botiga que tenia d'allò. Vam anar amb la gustí, sí. Bueno, doncs sí. No sé què més. De quantes coses, Quimet, has treballat? De quantes coses? De quantes feines has treballat? Ah, bueno, això... Jo vaig tenir... Jo no sé com la cosa. A veure... Veig que els jesuïtes que venien aquí i es van posar a treballar, amb ells se'ls obria totes les portes, o sigui, el Santi va poder entrar a l'AEG, em sembla que va entrar un temps, que després va plegar i va marxar, però va estar un temps. L'altre va entrar al Fontanals, o no sé qui. Tots jesuïtes. I jo anava amunt d'allò i em tancaven les portes a tot arreu. Vaig anar a l'agut. A la porta ja no em van deixar entrar a mi. Vaig anar, aleshores vaig estar primer al començament amb el teu pare, i aleshores mentre després vaig anar buscant per anar a algun lloc que fos més, que em relacionés més amb una cosa més lliure, diguem-ne, més. Vaig anar a veure, després del teu pare, on vaig anar? Potser un puesto que fèieu totxos de fang o... Vas estar en un puesto que fèieu casetes d'aquelles prefabricades? Sí, allà amb el taller aquell, sí. Però, bueno, no, abans em sembla que vaig anar amb algun altre allò. Ah, sí. Sí, amb la cartonera del Vallès. Vaig anar a la cartonera del Vallès. I allà, bueno, vaig entrar. Cap d'un mes em feien fixa i quan ja anava a fer el mes vaig veure que entrava la Guàrdia Civil. I vam veure, jo, tate, això és... Jo hi vaig pensar, em sembla, que va per mi. I sí, cap d'una estona em criden a mi, a dalt de la direcció, pujo a la direcció i em diuen, bueno, no renovem per un mes, ara que havíem de renovar, no renovem allò. I diu, vostè no ens ha dit que era capellà. Dic, home, no vaig a predicar el que soc, si soc pintor, m'agrada la música o el que sigui. Jo venia a buscar feina, no, perquè ens havia de dir, no volem que ens confessi ningú aquí. Li va dir l'Alfred. I aleshores quan baixo, tots els treballadors em van dir, què? T'han dit? Despedir, no... Parem. I va parar tota la fàbrica, va parar. I bueno, que volien parlar amb la direcció. La direcció estava a Barcelona, aleshores havien de venir de Barcelona, van pujar, i aleshores hi va haver-hi una assemblea al menjador, perquè allà hi havia menjador, era una fàbrica que ja era, no sé, si 200 i pico, no sé quants eren. Bueno, la qüestió és que aleshores va haver un enfrontament dels treballadors amb el... I entre ells també el que era cap de personal va fer un paper una mica, es va defensar una mica, sense voler, no sé com, amb tota la discussió que hi havia amb la direcció. Bueno, la qüestió és que van despedir a 4 dels que es van destacar més, que estaven disposats a pagar el que sigui, però que estaven despedits. 4 i jo, bueno, esclar, jo. Però aquests 4 no, aquells 4 treballaven i eren fixes. Aleshores, doncs,
Aquest vam tenir allò magistratura, un judici, i em van dir que jo hi anava, esclar, perquè era el testimoni, el motiu de l'atur era... Bueno, de la parada. Doncs, bueno, vam anar allà, no sé quin número, el 12 em sembla que es va tocar. Hi havia diversos d'allò dintre de magistratura. I era un jutge que era un home gran, molt divertit, molt d'allò. I va dir, bueno, a ver, ¿qué hay aquí? ¿Qué es lo que...? Bueno, aleshores va sortir una mica i, esclar, jo vaig dir, què? Diu, sí que usted es cura. Dic, sí. ¿Y trabaja? Dic, sí. Todos tendrían que trabajar, va dir l'home. Todos tendrían que trabajar. A la empresa que pague lo máximo, si quiere, y si no, que los admita. A les 4 d'allò que estaven despedits, perquè anaven pels 4, per mi no, perquè per mi em podien treure, no? Però pels altres no, els altres havien. Diu, que paguen lo máximo. No tienen derecho a sacar a nadie por ser curia. Però bueno, em vaig trobar amb aquest jutge, no tot se podia ser. Bueno, això és el que va haver-hi. Amb aquest segon. Després vaig treballar a l'estiu, que encara no trobava, perquè, esclar, vaig anar buscant llocs. A les Torres. Vaig anar a les Trenzas i Cables i Acero, que estaven aquí a la carretera de Sabadell, d'allò. Allà vaig anar, ens van fer, jo vaig demanar per entrar de peu, vull dir, no de res. Però bueno, es feien un examen abans d'entrar, com una mena d'examen. Sí, per saber què era. I vaig mirar de fer-ho malament, perquè és que si no, no m'haguessin deixat entrar. I, bueno, en principi em van dir que d'allò que tenia d'allò per entrar. Però aleshores, al cap d'uns dies, em telefonen, que havia d'entrar el dilluns, em telefonen el dissabte i em diuen que no pot ser. Llavors es veu que diu, hemos recibido un informe de la policia, jo. Sí, que no, em van dir que no. Aleshores vaig anar a la Riviera, que era també del ram de metal·lúrgic, que sí feien d'allò. Sí. Allà hi havia de cap de personal. Vaig tenir que anar a Barcelona, em van fer allò, quins estudis havia tingut. Clar, jo havia de buscar les 1001 per no dir que fos capellà. Dic, bueno, yo por mi cuenta he estudiado poco cosas, pero no tengo estudios. Però... Sí, però aleshores, cap d'un d'allò, arribo a casa, em telefona el rector de Sant Madí. Que no hi havia pensat jo en això. El rector de Sant Madí em telefona i em diu, home, que has fet una mala jugada amb el Dualar. Ostres! Vaig pensar, la mare del tap, no sabia que... El Dualar era un que es reunia allà, la cosa dels pisos aquests del Congrés Eucarístic. Doncs a Sant Madí n'hi havia també de pisos aquests. I aleshores els que eren responsables eren una colla de gent ben situada i d'allò, que venien i aleshores es reunien allà i sopaven junts. I un d'aquests era el cap de personal de la Riviera, que era el Dualar, que a més ell es vantava de ser d'esquerres. I aleshores el rector em va dir això, dic, home, dic, la mala jugada me la fa ell. Jo em pensava que ell no tenia aquesta reacció. A mi, dic, el rector em va dir, bueno, tens tota la raó, però a ell no li agradava que jo anés allà a la seva empresa i no em van agafar.
Aleshores, a l'estiu vaig tenir que anar amb això. A les torretes? La torreta aquesta d'incendis, 3 mesos. Després, quan vaig acabar aquí, sí, ja vaig trobar un que feia això de comprar fàbriques i acabat treia el material, sobretot textil, del ram textil, i acabat el venia, arreglava algunes màquines i altres les trinxava i pel drapaire, diguem-ne, però moltes, doncs, bueno, i aleshores jo vaig entrar en aquesta empresa, que es deia Serra. Serra Pucera. I allà vaig estar no sé quant temps. I anàvem a muntar i desmuntar, també peces d'allò d'aquestes per tot arreu, o sigui, a Olot, allò, anàvem per tot arreu, sí. I a vegades allà estava una setmana, estava. I aquí també vaig tenir un enfrontament amb l'amo, i aleshores al final estava d'allò, vaig tenir que marxar. Aleshores vaig anar, al final vaig trobar per poder entrar a la Sant Lleí. El Sant Lleí. Sant Lleí. Aleshores coneixia uns que era, no cap de personal, però era responsable d'una zona del Sant Lleí, que el coneixia de quan havia anat a la Sagrada Família. I li vaig dir, sí, i dic, sí, que hi ha feina, hi ha possibilitat de... I em van dir, vaig entrar. Vaig entrar a Tins del Sant Lleí, de les mitges, I aleshores d'allà a les mitges havia de, quan fèiem Tins allà, quan acabava el Tins, havíem de pujar a dalt, que hi havia una taula, que eren 40 o 50 noies, allà, que feien el repàs de les mitges. Si tenien alguna, estava algun punt marxat o el que sigui, feien el repàs. I jo portava tot el dia. Clar, moltes em coneixien, dels barris. Oh, de seguida va córrer, que hi havia un capellà. Un capellà allà. Jo una vergonya, a més, amb tantes noies allà, 40 noies, clar, a més, fan broma i fan d'allò, jo amb les mitges, allà, sí. I llavors, quan es va acabar el primer dia, a l'hora de plegar, em diuen, et demanen a la direcció. Dic, bueno, ja està. Pujo cap dalt i aleshores em crida i era de l'Opus aquest, segur, perquè em va fer un sermó. Dic que a l'Evangeli això no ho diu, això de capellà. Dic, on t'ho ha llegit vostè, això? Li vaig dir, on t'ho ha llegit, això, que no podem treballar els capellans. Perquè, esclar, van començar a treure l'Evangeli i tot. I es van, aleshores es van comprometre, dic, mira, aquí no pot estar-hi, que dit. O sigui que queda despedir. Però estem disposats a pagar-li el jornal fins que trobi la feina que vulgui. O sigui, estaven d'allò, dic, ostres, vostès m'han confós a mi. Dic, jo no venia a buscar caritat aquí, jo venia a buscar feina. I llavors em vaig negar a acceptar que em donessin o paguessin el d'allò. I, bueno, encara vam aprofitar el Puiggròs, ens va dir, tu, mira el sindicat, que encara que sigui aquest vertical, i els fumarem encara sense d'allò un careig de l'empresa amb mi. Pels motius que envien acomiadar. I vaig fer una carta al sindicat i va passar, i van citar el Sant Lleí, però no hi va anar ningú. I jo vaig quedar a fora. I aleshores sí, amb el taller aquest, vaig estar en aquest taller no sé quants anys. El taller del Puig Antic, de Puig Ganell,
i Puig, ara em ve la memòria, a veure, és igual, tenia d'aquest taller que estava al carreró aquest que hi ha, de la Rambla al carrer Arquímedes, que va per allà, a prop del carrer Torrella, hi ha un carreró que va passar per darrere del bar d'aquell Los Salvadores i què sé jo. Sí, el carreró aquell petit. Doncs allà hi ha un tallaret i allà estava. Allà vaig aprendre a soldar, d'allò, sí. Molt bé. Bueno, vaig estar una colla d'anys fins que vam tenir que plegar el taller. Però aleshores ens vam refugiar amb això vam fer una maqueta per fer totxets i d'allò, i a veure si això sortia, però bueno, no donava per pagar d'allò i aleshores vam tenir que plegar del tot. I aleshores jo, què vaig fer? Vas estar també a la mina soldant, Vaig estar a la mina soldant carros o... Vaig estar, bueno, sí, soldant d'allò, sí. Bueno, allà baix, sí. Bueno, però allà era quan estava el taller. Quan estava aquest taller feia el manteniment del Seguers Donadeu. I el Seguers Donadeu van treure la fàbrica d'aquí, que tenien, on que ara hi ha tot això de les lires i què sé jo, que hi havia i la van portar allà a sota de Castellbisbal. Aleshores el muntatge d'aquella fàbrica nova, nosaltres hi vam anar-hi i també vam treballar en el muntatge i en acabat en el manteniment. Però aleshores, precisament un dels motius per plegar del taller va ser que ens devien amb el taller tot un any i resulta que van tancar allà i ens vam quedar sense cobrar i esclar el taller no va poder aguantar el deute de tot un any, un talleret petit que no, i aquí va venir una mica que vam tenir que plegar el taller. I aleshores sí, allà vaig estar treballant a sota d'una vagoneta. Les vagonetes, quan s'espallaven les rodes o el que sigui, havíem de canviar tot el d'allò per sota, havíem d'aixecar les vagonetes aquelles i en acabat, doncs, canviar tot el d'allò, les rodes. I havíem de tallar-ho primer i després ressoldar-ho. Vaig fer un fart de passar-me soldant a sota de la vagoneta. Va resultar, no? I bueno, sí. No, bueno, molta d'allò. No sé, aquí i altres llocs. Aleshores sí, vaig anar a parar amb els desguassos. Primer amb vosaltres i després, quan vosaltres veu tancar, vaig anar a l'Alagon. Que és on et vas jubilar al final. Allà em vaig jubilar. A l'Alagon vaig fer els 65 anys. Una pregunta, com recordes els esmorzars? Els esmorzars allà a casa. Sí. Com els recordes? Home, bueno, el teu pare, doncs sí, anàvem a esmorzar, també venia, a vegades venia l'avi aquell. El Blai. I aleshores venia el Blai i el d'allò, i el, com se deia? El d'allò, sí, el que era l'amo del taller. Sí, venien a esmorzar, tenien el taller per allà, a la vora mateix, i esmorzàvem junts, sí. Sí. Me'n recordes del dia de l'atemptat al Carrero Blanco, que s'estava esmorzant? Aleshores estan fent, un d'aquests dies va haver un incendi del teu, que ens diuen estan cremant el corrents vam anar cap allà. I va ser la policia que va... Van veure un 1.500 a la cantonada. Devia ser la pròpia policia. I bueno, no sé, ara... Bueno, esclar, hi ha moltes coses. Et poses a parlar
No sé, et queden moltes coses, però... Sí, són molt... I el record sobretot després el tema de lo que va comportar la vida aquella social amb la vida després que va ser de la muntanya, dels amics... Bueno, aleshores sí, aprofitàvem. Esclar, durant el d'allò vivíem amb molta tensió. Esclar, a part de que treballàvem, jo estàvem compromesos amb moltes coses i hi havia un enfrontament amb la policia i amb l'església. O sigui, esclar, per a l'església perquè representa que el bisbe volien a fora l'Agustí i el barri no volien que marxés. I aleshores allò constantment hi havia tensions molt fortes. Aleshores nosaltres vam trobar un dia que no podíem entrar, que havien canviat el pany. Mentre nosaltres treballàvem, a la nit arribem allà, anem per anar al despatx, coi, no van canviar el pany. Aleshores doncs vam telefonar a Barcelona i els vam dir que si no podíem entrar, que el diumenge hi havia missa, hi havia casaments i els faríem allà al carrer. El bisbat es va posar nerviós i van venir i van dir que ens obríssim. Ens van donar una clau i vam poder... Però bueno, la cosa va... Ho sabíeu, hi havia un enfrontament constant. Això a nivell dintre del món de l'església. Però després, dintre del barri, doncs un dia es van comparèixer a la Guàrdia Civil rodejant tota l'església. Van venir, no sé si 7 o 8, d'allò, amb cotxes jeeps, van baixar tots amb metralleta, que els van baixar i clar, nosaltres com vam veure això, com vam veure la gent, poseu-vos a dintre a l'església, ràpid, que estava allà al despatx, una colla de xicots, i nosaltres vam sortir per veure què passava, què volien. I ells amb la metralleta diu, póngase de cara a la paret, es volien que posessin de cara a la paret i mans enlaire. I doncs hi posem. Diu, pues tiramos, tiren. I aleshores d'allà van dir, què hacemos? I mentre deien això, que entre ells parlaven, vam entrar de cop a dintre i vam tancar. Vam forcejar una mica amb la culata a la porta, però al final es veu que els hauria dit al capità que no volguessin entrar dintre. El tema d'homilies o d'allò... Sí, bueno, això... Va comportar temes judicis i temes... Sí, amb això ens van... Cada 3x4 ens feien una cita, però aleshores enviàvem al bisbat i el bisbat normalment es deia que això ho resolvien ells. I bueno, jo tinc a casa, encara conservo una colla de cites que ens feien per sermons que havien fet. Però de cop i volta un dia m'arriba una i sí, em vaig de presentar a la policia i d'allò i aleshores vaig telefonar al bisbat i és que se'ls havia colat aquesta d'allò. Això em van dir ells, no sé. En qüestió que sí, que vaig tenir que anar i aleshores em van dir que havia de fer un judici. I bueno, aleshores em va dir que busqués, que no podia sortir de Terrassa, que havia de pagar una fiança i que d'allò, que havia de buscar un advocat. Aleshores vaig telefonar al bisbat a veure què feia, amb aquest nivell, diguem-ne, a veure què és el que havia de fer. I al bisbat hi havia d'advocat que, com se deia aquell home que és mort, era molt conegut. Em va dir que em busqués a Terrassa una persona. I aleshores ella em va recomanar, diu, per què no vas al Badia, al Joaquim? Dic que està passant un moment de crisi, que va morir la seva dona, i va quedar amb tots els fills. I
també el farà sortir una mica del seu, que es havia tancat una mica en el seu. I vaig anar a veure el Badia, el Joaquim, i vaig dir, mira, tinc això, aquest problema, davant d'allò, i a veure si podies fer-me defensar-me. I aleshores ell va ser el que va fer d'advocat. I el que va estudiar, va aprofitar una cosa, que és que hi havia en aquells moments una sèrie de conflictes entre la policia i la Guàrdia Civil. Policia i Guàrdia Civil. Es veu que la Guàrdia Civil, de fet, era el responsable de tot el que fos fora de la ciutat. I a vegades hi posaven el nas la policia. I la Guàrdia Civil s'emparellava. I aquí estaven barallats. La qüestió que, aprofitant això, em va dir a mi, hi ha algun guàrdia civil que vingui a les teves misses i tot allò? Perquè l'acusació em venia que jo havia fet una declaració amb un sermó que no sé què deia amb el ministre de Governació. La qüestió és que aquesta em va preguntar això i jo vaig dir sí, ve a missa un guàrdia civil, no sé si ha retirat o no, però algunes vegades jo l'he vist vestit de guàrdia civil i ve amb la seva dona, devran viure en el barri. I aleshores ell, el d'allò, el Joaquim, va anar a veure el capità, a veure qui eren aquests policies que venien a missa amb nosaltres. I sí, van baixar. I aleshores van servir de testimoni d'una banda i de l'altra. Aleshores, aprofitant aquest enfrontament, la Guàrdia Civil no va dir el mateix que deien l'acusació que ens feia la policia. I això em va salvar. Un cas semblant va passar a Can Anglada amb una detenció que hi havia la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. Un detingut se'l volien portar un i se l'emportaven, sí. I al final va quedar suelto, perquè es van quedar en discussió tibanes i van quedar en discussió i l'altre va per al camp. Doncs així em va passar a mi. El judici, aprofitant això, el Joaquim, doncs va fer que... Diguessin dues coses diferents. I llavors el jutge quedava amb les mans lliures a dir, no hi ha d'allò. Però el fiscal va voler allargar-ho i va fer una apel·lació al Tribunal Superior a Barcelona. Aleshores vaig tenir que anar al Palau de Justícia i hi ha 4 o 5 jutges i aleshores fan un careig al fiscal i l'advocat i els jutges van decidir que era innocent. Al top no has anat mai, no? No, no hi vaig anar. Jo no sabia si havies estat. Va quedar tot aquí. Bueno, això és una de les coses que sí, que van fer aquell judici. I bueno, va venir molta gent de Barcelona i d'allà a Sant Matí també. Bueno,